Hola, jo sóc Lluís Ortega, sóc el director i guionista d'aquesta aventura, Ovella Negra entre dos bessons. La veritat és que m'ha costat decidir-me fer aquesta segona part perquè no soc partidari massa de fer continuacions, no m'ha agradat massa, però vaig pensar que hi havia una història bastant interessant i que podria seguir la que va començar Entre bessons, que era una història d'amor i d'intriga, i aquesta vegada he fet una història d'amor que és una barreja de gèneres i és aquesta pel·lícula que es diu Ovella Negra, que se pot dir que és una segona part, però en veritat, si no s'ha vist Entre bessons, no hi ha cap problema perquè és completament diferent, és com un nou episodi en els mateixos personatges, però es pot veure completament independent de l'altre. La veritat és que han estat 3 anys de feina, de producció, de preproducció entre el guió, els storyboards, tot, i ha sigut molt costós aquests 3 anys, però estic molt orgullós del resultat, perquè la veritat és que han fet una pel·lícula total en tot tipus d'emocions, de gent que ha col·laborat. En total hem sigut un equip genial de diversos pobles. S'han juntat gent d'Amposta, de la Sénia, d'Alcanar, d'Ulldecona, de Tarragona, inclús ens han fet els efectes especials des de Los Angeles. Tots un grup d'amics que hem acabat sent i la veritat és que ha valgut la pena formar aquesta gran família que es pot dir entre tots. Hola, soc Jasmina Rufat, soc de la Sénia i en este cas dono vida a Sabina, la protagonista d'esta gran aventura. Vaig entrar en este projecte a través d'una tercera persona que em va informar que al Facebook s'estava publicant que hi havia un càsting al Canà per a una pel·lícula que en breu se rodaria. Me va interessar moltíssim, vaig buscar informació i em vaig posar en contacte amb Lluís. Lluís me va dir que no hi havia cap problema, em vaig presentar al càsting, vam quedar ell i jo després i bueno, aquí estic. Ja hem format part d'este gran projecte. La meva experiència com a actriu s'inicia al teatre del poble, no? I d'aquí anar rodant en uns pobles, en els altres. Després tinc experiència en websèries, en anuncis de publicitat i en este llargmetratge, també en algun curt. Les escenes més difícils, sense dubte, per a mi, les més difícils de totes han sigut les escenes romàntiques, les escenes de llit. Per a mi van ser un suplici. De fet, hi havia 2 escenes així més complicades, però al final va arribar el dia que se van tindre que fer. I molt de nervi, molta preocupació per mi el mateix dia, però després vaig arribar a l'hora de la veritat i no era tant com jo m'esperava. Va ser tot molt amigable, amb moltes risses, molt de parar, i al final van sortir. M'ha encantat interpretar Sabina perquè m'ha donat molt de joc, ja que és un personatge supercomplet, perquè a l'inici de la pel·lícula se veu d'ella que és una dona, ella està casada, és una dona amargada, humillada pel seu marit, maltractada psicològicament, una dona sense forces ni ganes de viure, com aquell que diu. I durant la pel·lícula anirem veient una evolució, un canvi en ella, gràcies a algú que apareix i la fa sentir una dona tal com cal i verem d'ella el seu guerrer interior, no? Hola, soc Sam Vila, des dels Estats Units. He participat en aquesta pel·lícula pels efectes visuals. Ja havia participat amb Lluís altres vegades en altres produccions. Sempre ha sigut un plaer treballar amb ell, no només com a amic, sinó també com a grandíssim professional que ell és. I concretament en aquesta pel·lícula l'escena més complicada que he tingut que fer ha sigut l'escena de l'explosió. Concretament l'escena de l'explosió, la part més difícil és els detalls de fer trencar les parets quan surt el fum, quan es mouen les cortines.
Tots aquests detallets que només passen durant uns segons són moltes hores de treball i només desitjar que la gent li agradi molt a l'estrena. Em dic Jan Sancho, soc d'Alcanar i interpreto a Castillo en Ovella Negra, que és la segona part d'Entre Bessons. Doncs m'agrada interpretar a Castillo perquè és el malo de la pel·li, no sé si ja sou. És la meva segona experiència com a actor, vaig sortir d'Entre Bessons, interpretant a Castillo també. Llavors era un personatge més secundari, ara és el protagonista ruïn de la pel·li. És un tio, diguem com James Bond, però ruïn en ganes. Contámoslo, això és interessant. Una setmana antes me vaig estudiant lo que he de dir. A l'escena que s'ha de gravar. Sí. I després, el dia dic lo que tinc que dir, me col·loco al lloc, ens maquillem i tal. I llavors heu de fer, si hi ha un moviment, heu de fer el moviment. Xales? T'agrada? Moltíssim. Moltíssim. Però hi ha una curiositat. A veure. No sé com és que em surt millor els estudis de la pel·lícula que no els d'escola. Home, doncs no pot ser això. No sé com és. Els d'escola han de sortir tan bé o millor que els de la pel·lícula. Ja, però... Hola, sóc Alfons Montserrat, sóc d'Alcanar i interpreto David i Àlex, los bessons, quan són joves. Bé, vaig entrar en aquest projecte perquè jo vaig tindre un petit paper a la primera part, a la primera pel·lícula, i bé, com a la segona pel·lícula s'enfatitza més en el que és la psicologia dels personatges, per entendre aquesta psicologia calia anar una mica a la versió de l'adolescència dels protagonistes i és aquí on apareixo jo. Participar en aquest projecte ha sigut una experiència molt interessant, sobretot a l'hora d'interpretar a Àlex. Àlex i jo tenim personalitats molt diferents i el fet de posar-te en la pell d'un altre, intentar actuar, moure't com faria ell, la veritat que al principi costa, però quan ja le agafes el truquillo és una experiencia molt bona, molt recomendable. Una de mis escenas favoritas de la peli es un momento en el que estamos en una plena huida y yo voy conduciendo un camión y voy ahí a toda pastilla y casi lesiono a Luis Ortega. Yo creo que incluso lo llegué a lesionar en una costilla. Pues pienso que va a ser una gran película y que con la participación de muchísima gente, hay muchos extras, hay mucha acción, muchas mujeres y va a ser un peliculón, o sea que no os lo perdáis. He participat com un dels operadors de càmera de la pel·li Ovella Negra. També he realitzat escenes aèries, gravacions. La meva opinió del projecte és molt satisfactòria perquè crec que és una història molt universal de les relacions entre les persones, parelles, novis, amants. Llavors, ja anireu veient, no vull desvelar res més. He pogut gravar escenes de persecucions, de cotxes, tiros, d'acció brutal, 12 hores sense parar, recordo un dia que van gravar, i aquesta pel·li us deixarà asseguts a la butaca flipant. El meu personatge és Irene, és una dels segrestadors, seria el cap de colla, i bé, per a mi és un personatge molt entranyable perquè tot i que comença sent una delinqüent, té un perquè fa les coses, té un motiu, té un punt psicològic. És difícil triar una escena preferida perquè la veritat és que em va encantar totes les escenes, vam gaudir-ne molt i va ser divertit també. I
inclús moltes les vaig haver de preparar perquè en un moment donat parlo en menorquí, per exemple, vaig recórrer una amiga que tinc a Menorca per a practicar una mica l'escena del menorquí. Hi ha escenes de lluita que també m'encanten i van ser molt divertides a l'hora del rodatge. Hola, soc Òscar Gómez Alcanar i a la pel·lícula faig de Richie. La meva escena preferida és una que vaig fer de lluita, en cops de puny, gabinets i tot a saco, està molt bé. Vaig entrar en aquest projecte per casualitat. En teoria havia de fer d'extra una escena i resulta que un actor no va poder acudir a fer de Richie i em van provar a mi i segur que us vaig agradar. Vaig fer la primera pel·lícula i ara estic fent la segona, amb més protagonisme que la primera. La veritat és que ho passem molt bé. Hola, soc Paulina Carrión, visc al Alcanar i a la pel·lícula Bella Negra faig de Vero, que és una xica molt atrevida i molt bona amiga d'Àlex. És un paper molt interessant, a mi m'ha agradat molt, personalment, i sobretot molt difícil. El moment que més m'ha agradat en l'escena va ser el moment de la seducció, perquè és un moment que jo intento seduir a Àlex i al ser difícil m'agrada més. I espero en ganes que surti allà i que tots estiguem a veure-la, sobretot. Vaig entrar en aquest gran projecte, primer em coneixia a Lluís, el director, vam estar parlant un dia, feia falta uns quants operadors de càmera perquè, esclar, són 2 anys de rodatge, 44 escenes, el dia que no va haver un, a l'altre, llavors també tindre la disponibilitat que el dia que s'havien de rodar escenes eren de moltes hores, escenes arriesgades i més o menys va tindre flexibilitat entre tots una mica i la veritat és que no vaig dubtar gens i vaig acceptar. Heu de vindre sí o sí a veure la nostra pel·lícula, primer de tot perquè és una pel·lícula que està feta al nostre terreno i surt moltíssima gent dels diferents poblets del voltant. Per tant, a tothom vos sonarà alguna cara que altra. I també, per segon lloc, perquè si vos agraden les pel·lícules d'aventures, aquesta és la vostra pel·lícula. Si vos agraden les pel·lícules romàntiques, aquesta és la millor, disfrutareu. Vos agraden les comèdies? Té uns copets que vos faran divertir molt. Vos agrada l'acció? L'acció en aquesta pel·lícula és una passada. Vull dir, hem tingut un desplegament bastant important en quant a escenes de cotxes, en quant a escenes de tirotejos. Vull dir, és una pel·li molt completa. I te deixes una miqueta de destape. Destape també en té. I en tercer lloc perquè és un projecte que està fet en moltíssimes ganes i en moltíssima il·lusió i sobretot les persones que este món mos apassiona. Així que per què no heu de vindre a veure si complís tots els requisits, no? Sí. Us animem a que, per favor, vingueu a veure-la, no us arrepentireu. Ho esperem.